Així sona la sardana Una corona de mans, interpretada per la Cobla Sant Jordi Ciutat de Barcelona, una obra composada pel músic berguedà Martí Villegas i que diumenge va ser escollida una de les 10 millors sardanes de l'any 2016 pel jurat popular en el marc de la 28a edició de la gala La Sardana de l'Any, un acte organitzat per la Confederació Sardanista de Catalunya i que anualment reconeix el talent dels compositors catalans i promou les noves obres que es ballaran en concursos i aplecs arreu del país. El jove Villegas era la primera vegada que es presentava aquest certamen i la seva sardana, escrita l'any passat amb motiu del centenari de la coronació canònica de la Mare de Déu de Queralt, ha quedat finalista en la categoria Joventut i ha estat la cinquena sardana més votada en la final, tot un reconeixement al talent creatiu de Villegas. La sardana es va estrenar el passat 3 de setembre en el concert de cobles celebrat amb motiu del centenari de la coronació i ja s'ha pogut escoltar a l'aplec sardanístic de Berga i en altres reunions gràcies a la interpretació que en fa habitualment la Cobla Marinada, formació a la que pertany Martí Villegas. L'acceptació del públic sardanista ha estat molt bona, com ho demostren els 530 vots recollits en la final del concurs que es va celebrar aquest diumenge. La sardana Corona de Mans, juntament amb les altres finalistes i la guanyadora, la sardana Porta-la amb tu, seran algunes de les composicions més ballades als aplecs que es faran arreu dels països catalans, i és que aquest és un dels objectius del concurs, difondre les noves creacions amb ballades, aplecs i audicions.